Hola, bon dia. Malauradament torno a estar aquí, i dic malauradament perquè tinc una petició d'un amic que em va demanar que expliqués o que donés la meva opinió sobre el que va passar dissabte a Berga amb l'agressió que van patir el Jorge i l'Andy a Berga, i sense cap mena de dubte doncs sí que em venia de gust fer un vídeo per demanar i per explicar doncs, que aquest tipus d'agressions, qualsevol tipus d'agressió, d'acord? No és bona, però a més sumem que és una agressió en contra de l'amor, en contra de dues persones que s'estimen i que fan una demostració d'afecte, i segurament em plantejo moltes coses. He llegit molt, hi ha qui diuen que són persones conegudes, que sempre estan buscant brega. Sí que és cert que hi ha persones que aprofiten qualsevol situació per fer mal, i malauradament aquest cop ha passat amb dues persones que s'estimen, que són del mateix sexe i que tenen tot el dret del món, evidentment, a demostrar que s'estimen en públic, en privat i on sigui. L'amor és l'amor, d'acord? I l'amor no entén de sexes, som persones, ens estimem i tenim ganes de demostrar-nos-ho. Per tant, crec que el més important de tot és que ens respectem els uns als altres i que fem més passos per evolucionar dins d'aquesta nostra societat, i tinguem claríssim que ser homosexual, heterosexual, bisexual, intersexual, transsexual, el que sigui, d'acord? És tan lícit com qualsevol altra opció, d'acord? Per tant, tinguem clar que no és ni més ni menys una persona heterosexual o homosexual. Estem tots dins del mateix sac, ens estimem i els sentiments no es poden evitar i tenim ganes de demostrar-nos que ens estimem, i això és el més important, d'acord? Per tant, encara ens falten molts passos per superar totes aquestes agressions. Per tant, sí que entre tots hem de fer força. Manifestacions com la d'ahir a Berga ens donen força per tirar endavant i ens queda molt per lluitar. Per tant, jo us animo a tots a que poseu el vostre granet de sorra per evitar aquests atacs homòfobs, i si fem soroll per xarxes per donar veu a que no ens està bé que passin aquestes coses i a donar suport a persones que, com ells, s'han trobat en situacions d'aquest tipus, ja veiem que encara passa a dia d'avui, jo us animo a tots a fer soroll per les xarxes, d'acord? Stop homofòbia, i espero que no escoltem gaires més notícies d'aquestes, per no dir que cap. Moltíssimes gràcies. Adeu.